Tristes armas si no son las palabras. Aquestes paraules del poeta Miguel Hernández acompanyaran la memòria dels empresonats al monestir de Sant Miquel dels Reis durant la dictadura franquista en un monòlit commemoratiu que s'ha descobert en el que ha sigut un sentit homenatge. Un acte ple d'emoció on la Generalitat ha volgut contribuir a rescatar de l'oblit una part de la història de la comunitat. El president Ximo Puig ha reivindicat la recuperació de la memòria de les persones que van ser empresonades per defensar la llibertat com una mostra de cultura democràtica. És obligació de los poderes públicos, és nuestra obligación recuperar nuestra memòria democrática. Su preservación es, por definición, una manifestación de cultura democrática. La memoria del pasado y la pedagogía social hacia el futuro son factores de orgullo, como hemos reiterado esta tarde todos, para el pueblo valenciano. D'altra banda, la vicepresidenta Mònica Oltra ha recordat que la recuperació del relat de les vides d'aquestes famílies és imprescindible per arribar al respecte i a la convivència. Perquè retem homenatge i reconeixem a les persones que van patir persecució i presó per la defensa de la justícia, la democràcia i la llibertat, termes que avui en dia són tan quotidians i tan normals, però que a molta gent li va costar molta sang que nosaltres avui tinguem això. Vides com la de Joan Busquets, un home que va estar pres de 1950 a 1964 i que ha donat testimoni de les penoses condicions que patien els empresonats al monestir quan era una presó. Mientras no haya un resarcimiento judicial a presos, anulación de sumarios y un proceso judicial al franquismo, no hay verdadero cierre de las heridas. El conseller d'Educació i Cultura, Vicent Marsà, ha destacat que aquest espai s'ha convertit en un lloc de cultura. I és que pensa que és també una qüestió de justícia històrica. I és que allà on hi ha hagut repressió, l'únic antídot de la repressió és la cultura. Durant l'homenatge s'han projectat sobre la façana del monestir fotografies antigues dels presos i els noms dels empresonats. Una part de la història que s'ha de recordar per a que mai torni a repetir-se.